A veure, si hagués de triar un jugador per completar el meu equip de 3x3, agafaria l'Àlex Calvo, perquè la majoria de partits que he anat a veure de l'Andorra ha marcat i s'ha regatejat molt bé. Ui. Per què el triaries? Doncs pues perquè és molt bo i defensa molt bé. Pues jo triaria el Martí Vilà perquè és bon carriler i atacaria bé. Jo el Sergio perquè cor molt i també perquè em va donar la seva samarreta. Triaria a l'Àlex Calvo perquè és molt ràpid, molt bo i fica ganes. Escullo a l'Albanis perquè penso que és molt bo corrent, és molt ràpid, es pot anar per banda molt fàcilment i marca gol.